Em dic Glamour Exquisit i tinc el carnet de soci 0000001. I vull saber per què aquests petits energúmens... vull dir, aquests súpers... han anat de viatge al TID a Holanda, a Orlando, i per què no m'han dit res a mi? Per què? Super segueix el Super 3 i en el següent reportatge podràs conèixer Leiden, una petita ciutat plena de canals i molins, i també Norwich, la ciutat on està el centre tecnològic de l'Agència Espacial Europea. Aquí en tens la prova, Rui Glamour. Són alguns dels súpers que han viatjat amb el Super 3. I aviat hi haurà molts més súpers que viatjaran amb nosaltres. Si segueixes amb atenció el Super 3, n'estaràs ben informada. Ho veuràs, però no hi aniràs. Ruïnosa Gratendós, mira, mira. A la residència de l'Observatori de Tenerife es menja superbé i està situada en un lloc magnífic. Cal reposar forces abans de tornar a la feina. Aquest impressionant telescopi és un dels més potents del món en l'estudi del camp magnètic del Sol. Aquesta altra es diu GESA, Estació Òptica Terrestre de l'Agència Espacial Europea. Funciona de dia i de nit i, entre altres coses, es fa servir per cercar i catalogar les deixalles que hi ha per l'espai. Ei, Super, i ara la curiositat del dia. Sabies que Men in Black és el primer videojoc del món on hi entres de veritat? És una atracció supermoderna i molt potent. Fan servir més de 150 ordinadors alhora per controlar-lo. Segons la punteria que tinguis, tens un final o un altre. Si guanyes, ets un Men in Black. Si perds, et desintegren la memòria. On soc? Un superpetó des d'Universal Orlando. Sempre que fa sol em venen ganes de ballar. O de saltar. Upa, upa. O de cantar. La donna è mobile, qual piuma al vento. Tia, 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 tia. Ara sí que em puc ben ensabonar. Molt bé. Ei, què fas? Que tens pessigolles, pastilla? Ui, sí, quines pessigolles! Per això et movies tant! Ui, quines pessigolles! Pastilla, no t'escapis! I on vols anar? Lluny! Ben lluny! Tan lluny com ens portin els nostres peus! Vinga, anem! Ho sento, Flash. És com fa una mandra. Ui, ui, ui. Vinga, fem exercici. Exercici? Sí, farem tot l'exercici del món, ja ho veuràs. Primer,
Caminarem i caminarem i tornarem a caminar. I quan ja ens pensem que ho hem caminat tot, encara caminarem més. I caminarem i caminarem. Després pujarem una muntanya i després atravessarem un riu. Ta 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 ta. Després correrem una estona. Ia! I al final arribarem a casa tan suats que ens haurem de banyar. Ai, ai. Puja aquí dalt i balla, puja aquí dalt i balla, marxem cap a la festa dels súpers del dia 21 i 22 d'octubre, a l'estadi olímpic de Montjuïc, a Barcelona. Escolta-m'ho! Que anem a ballar la dansa de la pau, Perdona, Bu, se m'ha escapat. Va, tornem a ballar. Puja aquí dalt i balla, puja aquí dalt i balla, puja aquí dalt i M'agradaria veure Teletubbies. No, m'agradaria veure la locomotora Thomas. No m'has entès. Els Teletubbies. Sí que t'he entès. Ets tu que no m'escoltes a mi. La locomotora Thomas. I si ho veiem tot? Tot? Sí, tot. Que Súper, en 10 anys ens hem multiplicat per molts. I ara en som tants que el dia que ens trobem muntem una festa.
Enhorabona a tots els súpers. Petri pilota. Llepa súpers. En una autèntica festa d'aniversari hi ha molts convidats. Per això tenim... el mirall dels convidats. Ten, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Super 3! Ui, què li fa? Paper, paper, pepa! Super 3, siu! Ai, siu, sense no vinc. Per celebrar el 10è aniversari, Petri regal! Petri estrènec! el primer capítol d'una sèrie de dibuixos animats nous. Petri normal, Norman! Normal... No, Petri, això no ha quedat bé. Tornem-hi. Petri normal, Norman! Sí, Petri. A Normandia és normal que... A Normandia i Petri vaig cada dia. Sí, ja ho tinc. Uns dibuixos animats. Animats! Normal, Norman. Glamour exquisit i tinc el carnet de soci 0000001. I oi que no pot ser que hi hagin tants petits energúmens, vull dir, súpers? És que m'han dit... No m'ho crec. Com pot ser que siguin tants? Centenars de milers de petits energúmens. Ei, Super, vols veure com ha crescut el Club Super 3? T'ho ensenyo. Ara,
no te'ls puc ensenyar tots, perquè necessitaríem més d'un mes per poder veure els 699.982 súpers del club. Però aquí tens el súper 100.000, el 200.000, el 300.000, i molt aviat hi haurà 700.000 súpers, ruïnosa gratandós! 1173. Saps quantes hores ha tocat aquest rellotge? 72.223. Però i súper? Aviam, saps quants súpers té el Club Super 3? Petri, ahà! El Club Super 3 ja té 100.000 socis! Uau! Petri, uau! Ah! Pulveritzant rècord! Petri 100. Ei, que em sents, Petri? Petri? Petri 200. Petri 200.000. Petri, uau! Petri, Petri! Però on s'ha ficat ara aquest? No sé. I sort el Flash, el Top i el Goof, també. Molt bé, Flash! Vinga, vinga! Ja només te'n falta un. Bé! Molt bé! Ei, Flash, descansa una mica ara, no? No, que encara en queden molts! Ja ho has vist, Super. Club Super 3 no ha parat de créixer. I continua creixent. Ui, encara creix més! I no para! Ui! Ei, Supers! Saps quants Supers som al Club Super 3? 100.000? Petri, no. 5.000 súpers cada Petri mes. 200.000? 1.250 súpers cada setmana. 178,6 súpers cada dia. 7,44 súpers per hora. Ei, sóc la Super 300.000. La Maria Àngels Ayene de Barcelona. 300.000 súpers. I Petri pujant. Oh! Ei, Super, aquí els tens. Petri 3, el súper 400.400.001 i Petri 400.002. Fantàstic. La Carla, el Pablo i la Clàudia. Dos? Doncs agafem i anem a prendre. Sí. Cap aquí. I aquí. Anem l'Albert, potser. Petri 10. Estimat desè aniversari, m'agradaria tornar a veure el primer capítol del Doctor Slow. Sense el correu al Super 3 no seria el mateix. Exactament, tu ho has dit. Sense el correu, res no seria el mateix. Ruïnosa, què fas? Volaré. Ruïnosa! Ara en Petri matareu amb tantes Petri-cartes. M'he hagut de comprar un Petri-remolc perquè les butxaques ja no m'hi caben i les Petri-cartes, rai. Però com ara tots els de Super 3 us enviarem un superguà, doncs potser que no m'envieu tantes Petri-cartes. Quanta gent! Mira, Petri, la classe del Raül Espinar de Terrassa. Petri diu, m'agradaria veure fotos dels familiars de Super 3. Petri, vols dir que en tenim cap? Calla, en tenia una. Mira, la del Josep Vicenç Lozano, que ens dibuixa el cosí de Super 3. Té unes Petrimans petites al costat del Petripeu. Es desplaça votant amb el Petri taló de goma. És Mr. Sis. Ei, supers, que Petri fort! Mireia Amat Lafort encara no ha nascut. Al segons el metge naixerà el 7 de juny de 1991 i ja vol ser del Club Super 3. Atenció, Mireia, quan Petri arribis, ens Petri truques i et Petri regalarem un Petri diccionari anguer. Català, anguer. Fins aquí. No, fins aquí. Fins aquí. I saps, Super? Si féssim una pila amb totes les cartes, les postals i els dibuixos que ens heu enviat durant aquests 3 anys, doncs seria tan alta com... Com una casa de 2 pisos. No, més.
O més. Ostres, te'n recordes d'aquella que vam llegir que ballava un rock amb el Petri? I tant, la vols veure? Ho trobaries? I tant, ara mateix, mira. Mira, diu... Hola, nets. Em dic Sònia i voldria saber per què la Ruïnosa sempre ho espatlla tot. És veritat, eh? Per on ella passa sempre hi ha algú que rep. És automàtic. Alguns súpers ens han enviat imatges en què surten aquelles pilotes de la Ruïnosa que volen. I mira, mira. Així que no et faig falta. Home, falta, no. Amb més de 500.000 de súpers, enviant-me cartes, dibuixos, correus electrònics. Llàstima, amb la il·lu que m'hauria fet. Però no cal que marxis. La companyia d'un gos com el Rovelló sempre ve de gust, o no? Així que em puc quedar? Rovelló, ets a casa teva. Instal·la't on vulguis. Petri, comencem pel principi de l'inici del començament. Petri 1, Petri 2, Petri 3, més que 3 no hi ha res. Què, Petri? Li ensenyes matemàtiques? Petri, sí! 1, 10. Oh, lloro, per tu ploro. Ho sé, ho sé, ho sé, ho sé, ocell. Uau, que fort! Que em pot dur? Petri, estupend. Petri, digui, ja, juga. Comunicat important per a tots els usuaris de l'escala infinita. Escoltem-ho bé, Petrifax. Posem en coneixement de tots els usuaris que l'escala infinita desapareixerà intermitentment a partir del 22 de març. Petri, aquí, usuaris de l'escala infinita. Preguem que disculpin les molèsties que això els pugui ocasionar. Si vol deixar un missatge, esperi que soni el senyal. Petri, cap molèstia. Oi que no, Petrifax? Petri, doncs. Oh! Petri, missatge. Pip! Podrien avisar una mica abans? Pip! Petri, gràcies. De res. Petri, adéu. Petrillons! No, Petri, pot passer. Passer. Al sistema Braille com a màxim de pila, 3 de punts. I aquí n'hi ha 4. Petri, 1, 2, 3 i 4. Petri, Petri, obriu la porta! No són els Petricons del sistema Braille. Són els Petribotons d'un ascensor, i no vull anar al quart. Petri, vull anar al tercer. Més que 3, no hi ha res. Super... Paper, paper! Petri, al faraó no li agrada que l'imitin. Vigila o rebràs la seva maledicció. Petri, no em Petri puc moure. Estic petrificat. Petri extraterrestres, el servei del planeta. Petrifax. Petri, aquest cranc és flamenc i vol ballar amb tu. Petri, sí. Petri, ballo. Sí. Petri, ole! Quina, Petri, marxa! Ai! Ai! Petri, piules! So fahre dein Hund!
Super per molts anys. Super molts, super moltíssims, perquè un desaniversari no es compleix cada dia. Tinc la sensació que em descuido alguna cosa. Esclar, el pastís. Quina badada. I d'on el trec, ara, un pastís? M'he oblidat del pastís, m'he oblidat del pastís. Doncs jo sí que hi he pensat. Doncs moltes gràcies, ruïnosa. Però és una mica petit. Perquè me'l penso menjar jo sola. Ja deia jo. Però com que avui em sento generosa, doncs us deixaré bufar les espelmes. Petri, espereu-me! Supers, felicitats! Deixeu el meu pastís! Ruïnosa! I el meu! I el cava!